Catalunya és el lloc on primerament es va començar el futbol americà femení, no? Van començar dos equips, que van ser les Terrassa Reds i les Rookies, i doncs, miqueta a miqueta, durant uns anys van estar jugant elles només, feien partits amistosos allà entre elles i no feien res més. Vale, i poquet a poquet l'esport va anar calant i llavors van començar a entrar uns altres equips, vale, com va ser les Barcelona Búfals, les Badalona Dracs. Pues l'evolució durant uns anys va ser ascendent, el que passa que sí que és cert que des de fa un parell d'anys fins ara han desaparegut un dels equips per temes pues, logístics i temes de que és difícil enganxar les jugadores a jugar aquest esport. Jo crec que el primer que li passa a tothom és que és un esport d'homes, que és un esport massa físic i que els estranya que els juguin dones, però al final ho veuen, entenen, veuen que això no és només un esport d'homes i la gent ho acaba respectant i de fet cada cop més et pregunten més coses, no? Es volen interessar, quantes noies hi ha jugant, com es juga, quines són les normatives, i cada cop ves que està molt més acceptat i la gent ja no és només això de que és d'homes, sinó que et pregunten i s'interessen. Jo crec que hi ha dos factors que fan que sigui una mica incomprès. El primer és l'aparent violència, no? És òbviament un esport ja no de contacte sinó d'impacte, i l'altre és que és un esport americà amb un sistema que no és el que estem habituats a veure en el soccer o en el bàsquet, de jugades molt continuades, molt dinàmic, ja que cada jugada es para. Passaria el mateix en el béisbol. Vull dir, i la gent li costa entendre, no? Que sigui és lent, per dir-ho d'una manera de veure, sobretot, de que cada jugada pares, tornes a començar, difícil d'entendre si no l'has vist, a més, si es coneix poc, encara més, i jo crec que això fa també que costi una mica entrar-hi. Bueno, a casa nostra la veritat és que a poc crec que és lent, però la feina s'està fent molt, molt bé, comparat a, per exemple, la resta de l'estat espanyol, perquè crec que aquí a Catalunya es promociona moltíssim l'esport en general i sobretot es dona molt suport a l'esport femení. I la veritat és que nosaltres des que vam començar, doncs, ha anat a poc, doncs anem endavant i estem fent créixer aquest esport, però clar, és molt lent. Hi havia a Catalunya 4 o 5 equips i ara mateix a Catalunya de femenins n'hi ha 3. Vull dir, no ha anat a l'alça a nivell sobretot de creacions de nous equips. Per mi és el més difícil. Un cop un equip està fet, doncs pot evolucionar cap a bé i tenir més jugadores o tenir sobretot més qualitat o així, o pot desaparèixer, però el que és molt, molt difícil és que un equip que no tingui femení començar. Perquè clar, un equip que no té femení, en el moment que comença a captar una noia, tu la captes sense una promesa de que tindrà un equip. Tu la captes dient, vine aquí a entrenar amb els nois, o si és jove, doncs amb els cadets, però no té un equip. I també és difícil no comprometre's amb un esport quan no tens un equip del que formar part. I això fa que sigui molt, molt complicat que neixin nous equips, al meu entendre. Llavors, a la que un equip punxa, nosaltres sempre ens sap supergreu que un equip femení desaparegui, perquè sabem el que costa que un equip femení neixi. I justament en els últims 4 o 5 anys hi ha un parell d'equips que han desaparegut i, ostres, és superdur i sap supergreu no poder, no poder fer res per ells o per crear nous equips. És molt complicat, molt complicat. Un dels principals problemes és que la gent concep el futbol americà com algo molt agressiu, com algo que és per nois. Aleshores, la primera cosa que et diu algú quan jugues és: "Hosti, no em peguis, eh?" I és com: no em dedico a pegar la gent pel carrer, saps? Però sí que és veritat que si ja pots ensenyar, doncs, jo què sé, vídeos, imatges, fotos, ja és més fàcil realitzar aquesta captació. De zero està molt desconegut i llavors al principi la gent t'acostuma a dir: no, si això és un esport de nois perquè vosaltres teniu un equip masculí, doncs jo no em vull ficar aquí. Aleshores, si ja hi ha un equip de noies creat, és com més fàcil. Els nois s'interessen primer, o hi ha més publicitat, més visibilització, digue-li com vulguis, inclús la NFL masculina tothom la coneix, però la femenina
molt poc, les lligues femenines molt poc, aleshores generalment els entrenadors acaben sent antics jugadors o jugadors en actiu. Com que dones n'hi ha molt poques, pues, m'ha tocat ser una d'elles. Ojalà siguem més en un futur proper. Sí que al principi es generava com bastanta desconfiança de pues, una noia que aparentment pues, té menys coneixement. Evidentment no sóc la persona del món que més sap de futbol, però sí que es desconfiava pel simple fet de pues, és una noia, porta 2 o 3 anys jugant, què ha de saber i que, com ha de saber entrenar un equip de noies. Doncs, l'any passat va ser complicat perquè només Barbara Rookies i nosaltres ens vam apuntar a la Lliga de nou, con lo qual la Lliga va ser partit d'anada i partit de tornada. Tots sabem que Rookies és el millor equip de la Lliga, són molt bones jugadores, és molt agradable jugar amb ells, però també molt difícil. I bueno, aquest any vam jugar fa poc el nostre primer partit de la Lliga de 7 i el vam guanyar, con lo qual alguna cosa estem fent bé. No sé si moltes, però alguna segur. A nivell personal, de, per exemple, que un company de l'equip, un senyor masculí, no n'he trobat a nivell directe. Sí que he vist comentaris de jugadors que igual no són tan propers a mi, sobre el que opinen de que les noies juguen, o per exemple, fa uns 7 o 8 anys i va haver-hi un mundial femení, i la selecció espanyola va anar-hi amb poca preparació, la veritat, va ser una mica de... Jo no hi vaig anar, però va ser una mica d'imprevist i així, però les noies ho van currar molt, ho van intentar molt i van ficar moltes ganes. Òbviament no va ser un gran torneig, no van guanyar res ni tal, i van ser molt criticades quan jo crec que, ostres, ho van intentar i ho van donar tot. Llavors, en aquest sentit, sí, que òbviament hi ha masclismes. A veure, que jo tinc la sort, suposo, de que a les meves pròpies carns no n'he viscut, almenys super evidents. Fora del Covid, simplement venint a un partit masculí, hi ha el triple de gent que d'un partit femení, i s'anuncien igual. Però, o perquè tenen menys repercussió o pel que sigui, ja el simple fet de que ja hi ha menys seguidors ja acompanya una mica a tot aquest desconeixement. Generalment, els partits del femení hi ha o jugadores d'altres equips o la teva família. No ve públic. En canvi, tu vas a un partit del masculí i sempre hi ha gent externa. I és aquest desconeixement. De fet, doncs ara tenim moltes incorporacions que ni tan sols sabien que hi havia futbol americà femení a Catalunya. Set. Vale, buen golpe, sigue metiendo las piernas. Vale, fuera. Des de la Federació Catalana tenim molt de recolzament i ens ajuda fent promocions i fent moltes coses cap al futbol femení americà. Vale? I bueno, sí que és ben cert que ara portem un temps que des de l'any passat amb el tema de la pandèmia del Covid doncs la cosa està complicada, però com en tota la resta d'esports, però esperem que ara cap a final d'any a veure si tornem i podem començar un altre cop, i jo crec que sí, que aquest esport al final doncs, continuarà i tornarem a tenir totes les fitxes que teníem i tirarem endavant com hem fet sempre. Go! Go! 1, 2, 3, Rookies! Rookies!